Ahir vam estar fent unes birres amb Va ells. ser el completament espai, no ho Sí. vaig saber. Sí. Va haver-hi torrada. Sí. Torrada, o sigui, torrada Què vol dir torrada? de beure una mica. Ah, sí, una mica, sí. Un dilluns I aquesta és la que mola, eh? Jo vaig anar, de fet, a buscar-lo a la feina, Sí. amb sorpresa amb el Damià, i no el vam trobar. Estava allà... Hòstia, és veritat. I vam haver de Un fail, tornar, i vam anar a l'Eco. Una mica fail. Vam Bueno, penya, us sembla si tirem Demanem una la... Dale. Demana una més, va. La penúltima. Avui sortim de trampa. Camarero! Camarero! Una d'all! Ai! Canta i no llores. Prou! Oh! Bueno, penya, benvinguts a la penúltima, el podcast que ningú ha demanat, però que potser et farà servei. Som la birra tonta del dimarts, aquella que comença innocent i a vegades se te'n va de les mans. Avui m'acompanyen aquí el Xavi Castro, campió olímpic de seure enroscat a la cadira, i diu que avui ens parlarà algo del TikTok català. Sí. I després també tinc aquí a meva mà dreta en Víctor Marín, aquell amic sempre titular a qualsevol festa major que avui ens porta un joc. Sí. Bueno, enmig d'aquest temps complicats volem portar una mica de llum i de bon rotllo i un respir a aquest vendaval. Doncs així que agafa una cadira, demana't una birra, que aquesta ronda la paguem nosaltres. Oh, quin descans, eh? La gent no ho sap, però portem aquí rato, eh? Això de fer un podcast... Això cansa, eh? Joder, Cansa, sí, cansa. Som-hi. Cansa moltíssim. Imagina quan vingui l'estiu. Per què? Perquè l'estiu fa que cansen més les coses a l'estiu. Per la calor. Exacte. No agrada l'estiu, eh? Bueno, però és un altre tipus de cansanci, no? Vull dir, estàs cansat, però és estiu. La solució... A tu et compensa? És a dir, a mi l'estiu no m'agrada per res. No, a mi sí. La calor, Tio. jo la porto fatal. L'estiu No. té un cansar... Sí, jo també porto fatal la calor, però estiu, piscina, platxeta, Sí, però no sempre. Tot el dia en calçotets per casa. l'estiu et cansa molt, però el descans de l'estiu costa més. Sí, o sigui, sí. en canvi, a l'hivern... Si vius a la foguera... Home, ja. Però a No, l'hivern... perdona, a pallejar. L'estiu a pallejar és dur. Tio, però... Descansar a pallejar casa hi ha meva molt... no. A casa meva no. Per Bueno, a casa Borja no. A casa per meva. la piscina. Hi ha un microclima a la meva habitació. T'ho dic, o no? de veritat. Tio, unes migdiades, que és apiquíssim. S'està fresquet? Molt fresquet. Però per què? Jo us convido si voleu a fer migdiada. No, Com? Però no... Tio, t'ho prometo. Vale, De veritat. sense broma, eh? De veritat. Vale. Hi ha com bona circulació d'aire i es fan unes migdiades, però si voleu... Això només podem fer passa migdiada, a la teva habitació. Ah. O sigui, a l'estiu a pallejar és horrible. Bueno, tio, no sé. Sí, per què? I fa dos, més horrible encara. Jo el porto malament. El portes malament? Sí, eh? Sí, no m'agrada per res. Això, Vacances, no? però Enganxifós. comença a ser la pitjor estació meva. Sí. El top últim, el 4, perquè no hi ha Sí? 4 estacions. És la que l'any, pitjor sí. portes? Treballeu aire condicionat a casa vostra? No, mai. No? Mai. A casa mons No pares fa falta. s'estan plantejant posar aire condicionat. Vale. Home, no és una idea descabellada, diguéssim, a l'estiu, no? No hi ha... Gent innovadora, però... on n'hi hagi. És això... Són llestos aire a casa condicionat. meva, Aire condicionat, matins punt sí, matins punt no. Ets ecologista, no ets ecologista, penses pel No, però benestar? això dona igual, perquè qualsevol ecologista també consumeix aire condicionat. Jo no en tinc, però si el tingués, l'utilitzaria. No us passa ara a l'oficina, passa una cosa molt random. Tots treballem a oficina, aquí? Jo poc, però quan vaig a l'oficina em passa que treballo a l'oficina. Vale, sol passar, Sí, no? és Que una vas a l'oficina, és un costum. treballes a l'oficina, doncs Sí. estàs allà. Vale. Doncs ara passa una cosa molt boja, que és que tan bon punt has de posar aire condicionat en fred Sí. com en calor, perquè pel matí fa fred. Sí. Els dilluns arribes a l'oficina, està glaçada, i has de posar... Però a l'estiu dius, eh? No, ara. Ara Aquest temps. sí. Sí. Fa fred, poses calor, comences a suar com un pollastre, Sí. que et mors, Sí. i poses fred. A mi em passa amb el cotxe. Jo També. agafo el cotxe a les 7 del matí, carta un fred de l'hòstia, poso la calefacció i a les 11 del matí ja he de posar l'aire condicionat del cotxe. Però vull dir, hòstia, però això, de quin mes estem parlant? Ara. Novembre, eh? Ara. Sí, Estem a novembre. Sí. Jo el que em passa a l'oficina, que això passa a l'agost també, gent amb jaqueta, pel matí. De lo Sí. fort que tira l'aire, Sí. perquè sempre hi ha el pringat, que em passa a mi, bueno, m'ha passat algunes vegades, que just on estàs sentat, Sí. t'enxufa l'aire a primera línia. Bueno, a mi tu. també em passa. Hòstia, I la guerra del termostat. Poc se'n parla. Oh! Poc se'n parla. La guerra del termostat. La guerra del termostat. Sempre hi ha algú que passes pel termostat Sí. i dius, vaig a pujar una mica. Exacte. Pujar. I després ve un altre. Veus que s'aixeca l'altre fill de puta, s'aixeca, va cap allà i diu,
trenca més relacions que el Monopoly, això, molt és fort, espectacular. Molt fort. I sempre hi ha el típic o la típica que o té massa fred o té massa calor. Sí. Llavors hi ha conflictes d'aquest tipus. Sí. Llavors li fotré un gradet aquí. No, i el comentari que es fan entre broma i broma, no, és que com que el Borja sempre baixa l'aire, doncs m'he refredat. T'has refredat, tia? T'has refredat perquè portes una escoda fins l'ombligo. Ara ho has dit. I què estàs pensant? El dia que et pilli t'atropello pel carrer. No? També, sí. Passa això i passa el contrari, que és aquella persona que va superabrigada, inclús a dins de l'oficina, Sí. amb el mocador encara, la jaqueteta i tal, i tu tens calor. Sí. I dius, si us plau, posem una mica l'aire. Diu, per favor, no, que a mi, Exacte. a mi les corrents no em van bé. Estem parlant de... hi ha un és cas. això? Com que les corrents Les no em van corrents, les corrents. bé? Què corrents? Que no Del hi ha Mediterrani. Què corrents? Del Mediterrani. Estem a una oficina. No passa res. Hi ha un cas, tio. Hi havia un boig que va treballar amb mi, que venia durant tot l'any amb pantaló curt, màniga curta. Tot l'any. Tot l'any. Tot l'any. Plovia, nevava, calamar-se. Tenim un amic que va És fer veritat. anys que sí, que Bueno, és així. no, però aquest és més bèstia encara. Vale. Jo tinc un amic que va amb pantalons curts tot l'any. Desembre, cap d'any, Tio, però també. sospita, Molt fort. sospita fort aquí, eh? Molt fort. Sospita. Algú trama. I diu, no tens fred? No. I està així. Home, Algú potser, trama. Amb la mandíbula potser a tremolant. ple gener, no? Algú trama. Jo crec que algú trama, tio. No? Bueno, es vol fer el macho. Exacte. Sí, jo crec que tira per aquí. Què fa una persona amb pantaló curt, per favor? És a dir, per molt corpulent que siguis, sempre hi ha un moment a l'any que tens fred. I en pantaló curt encara... Vull dir, és el que hi ha. Sí. Però bueno, passa això, una En fi. miqueta a les oficines. Sí, M'agrada aquest meló, Què tal la setmana? A veure, Xavi, per favor. Bueno, la meva setmana, dintre del que cap, Sí. per les coses que lamentablement han passat, Sí. la meva setmana ha Què ha estat passat? tranquil·la. Home, setmana dureta a València, Hòstia, Víctor, més... Home, col·lega, Bueno, sí, perdó. No, però un moment. Ho sento molt. La targeta la tenim per aquí? Un moment, mira, te la trec, No és targeta, Ho sento però... molt, però has començat en plan... Home, tràgicament, no sé què, se m'ha anat. I jo, qui se li ha mort ja, saps? No, setmana. Setmana. Exacte, ja com a... Però no, sí, molt d'escalf. Doncs això, però jo he tingut setmana bastant tranquil·la. Escalf, La veritat. La veritat, molt relaxadeta. Estic amb el tenis que no paro. Sí, a tope, Sí? no? Vale, sí. T'has apuntat a tenis? Has recuperat sí, el tenis? Sí, estic a full. Bueno, estic en aquest camí, vale? Tinc 29 anys, però segurament em dedicaré a això. Futura estrella. Seré, sí. Tu feies ho tenis tinc de claríssim. petit. La jove Jo faria promesa. tenis I- fins als 16. Vaig fer un peron, perquè guanyava tothom i no era plan tampoc d'humillar la gent. Humiliar. I el que mola, Humiliar, has de exacte. dir, no sóc professional perquè em vaig lesionar. Si no, Sí. Si no, la bèstia del Baix Llobregat. Si no, el Carat és un pet. Si no, En Carles, en Carlitos. Sí. En Carlitos Alcaraz. Sí. I això estic molt fotut. La veritat és que em desfogo allà, a cada cop. Unes hòsties. La setmana, qualsevol problema, regatré! Home, Que em però- diuen, hòstia, Xavi, fluixa, que això és un entrenament. I dic, bueno, tio, la setmana... Que has vingut a jugar a tenis o a fer Muay Thai? Pues si... Ojo l'esport, Ojo. Potser podem innovar per aquí, no? Ojo, podem anar per aquí. En comptes de raqueta, guantazo a la cara, no? Bueno, se li diu pelota basca. Pelota basca. Tu has Ja. vist la pelota basca? Com juguen aquests animals? Tio? Ho heu vist, això? Però allò que porten a la mà Re. és un espadadrap o és callo? Callo. No. L'original és callo. No. Bueno, no ho sé. Mm, Ara com es juga, porten com unes Jo crec que proteccions. sí. Sí, No? proteccions, però que fet a mà, Vull dir, com amb... No, a Euskadi Plàstics. tot ho fan a mà. Sí. Els barcos, a mà. I s'ho emboliquen. s'ho Els emboliquen. ponts, Tio, les autopistes, a mà. A mà. escolta, em foten unes garderes que fa por, això, Sí. T'enganxa un d'aquests, t'arrenca el cap. És que a mi m'agradaria portar un dermatòleg i dir-li això, què, m'ho expliques o què? Perquè el callo... Clar, no sap el que és. Callo en català? Call. No. Call. Sí. Ah. No. Durícia. Sí? Durícia? No, Duricia és Duricia en castellano. Matins.sí? No. Durícia? No sé. Bueno, dona igual. La superfície Callo. que es crea perquè el cos és molt intel·ligent, Sí. llavors diu, hòstia, m'estàs fotent tralla aquí, fotrem reforç. Sí. Saps? Com el cuerpo humano, que hi havia els ninotets allà Sí. per dintre, Sí. i deien, cuidado, que aquest li fot a la pelota basca, anem a tal. Porta'm un dermatòleg i que m'expliqui això, perquè la tal... O sigui, El portarem. no hi ha ni protecció ni La portarem. Víctor, la teva Digui'm. setmana, què tal? Doncs m'he caigut amb la moto un altre cop. No, sí, Víctor, en sèrio m'ho estàs dient, tio? Sí. És que això la gent no ho sap. La gent no ho sap, però la setmana passada... Vam el gravar Víctor- un? Sí, però per què es va caure? O sigui, per què va caure? Perquè va girar un carrer de El va Molins de Rei. agafar. Sí. El va agafar, el va girar i va caure. El vaig agafar amb les mans. Normal. Amb mans de pilota basca. No hagués caigut. No hagués caigut. Exacte. No una adherència. No. I escolta'm, què t'ha passat? A veure, la primera vegada, això, vaig girar un carrer de Molins, estava acabat de mullar, eren les 3 de la matinada, no havia begut. Bueno, El carrer- una mica, però feia molta estona ja. L'havien mullat, el carrer. L'havien mullat per mi, sí. Vale.
I res, anava a 5 per hora. I estava girant... Home, 5? Canviat de moto, I com que... Ja, però la cosa va ser quan vaig accelerar a l'agafar la curva. Ah. La moto estava a un pas de zebra pintat. I va fer... I va fer... Un altre cop, o sigui, pel mateix cantó. No, això és la primera vegada. Ah, la primera. La segona vegada va ser ahir. Ahir papallona jo tornava d'un assaig i també va ploure ahir. Sí. I jo entro la moto al meu pàrquing, vale? És una porta d'un pàrquing de casa, jo l'enculo, em baixo de la moto I cap avall. i estic forçant molt la maquinària per explicar això, vale? Això va dir. M'està costant. Sí, no, la maquinària va forçar la moto. Sí, que deu estar pensant, xato, 2 setmanes, 2 caigudes, ja no em treua. Llavors em baixo i arrossego la moto cap enrere. Vale. Que en una d'aquestes hi havia una fulla al terra. La vaig trepitjar. Et va passar un Marc Márquez. Això Ara és culpa de la fulla, eh? No, vaig trepitjar la fulla i al fer força bé, el meu peu va fer... Va patinar. Em vaig relliscar i la moto va caure sobre meu. Hòstia, Hòstia, col·lega, què dius? I em vaig quedar... Em fa mal el braç perquè... sèrio, Sí. Mira, arribes a ser basc i aixeques la moto. Sí. Sí. Correcte. No, però bèstia o no? O sigui, et vas fer mal... Em fa una mica de mal aquí al braç perquè se'm va quedar el manillar aquí clavat i vaig estar com 20 segons... No, mig minut al terra amb la moto així... Què dius, tio? I no cremava? No estava calenta? Clar. No sé, no notava res, estava en xoc. I no havies I quan begut? estàs en xoc no notes mai. No havies begut. Hòstia, de Déu, tu. Llavors... No, home, és que en sèrio. Si no... No, sí. Van ser 30 segons molt llargs que eren com 30 hores. Home, Hem de trucar a emergència. Això va ser ahir. Va ser ahir. Pot ser que encara estigui en xoc? Va ser ahir. Pot ser alguna... Pot ser que encara estigui en xoc i encara no noti el dolor. No, per això, és que quan estàs en xoc no notes el dolor fins Clar, l'endemà. exacte. Però és que ja és l'endemà i no noto res. I què vas fer? Potser estic mort i no ho sé. Bueno, Vale? ho escoltarem quan tirem el podcast en directe. Potser estem parlant aquí el Xavi i jo. Pot ser. A l'infinit. Uau. Exacte. T'imagines? I jo sóc una invocació, que heavy. Bueno, doncs llavors, eren 30 segons que eren com 30 hores. I jo se'm va passar pel cap, en plan, jo què sé, pica el timbre, com piques el timbre si està lluny i tu estàs esclafat? Quin timbre? O sigui, El de estàs casa, a prop d'un per timbre. demanar ajuda. Però no... O sigui, estaves en aquella situació estava passant al costat de casa teva. Sí, al pàrquing de casa. Vale, exacte. I dic, pica el timbre, demana ajuda. El timbre està lluny, no pots, Clar. estàs esclafat. Agafa el mòbil, no em puc moure. Llavors, sisplau, que passi algú per la vorera, em vegi i m'ajudi a aixecar la moto. O sigui, tot això en 30 segons, 1.000 milions de pensaments. I desenllaç. Déu-n'hi-do. Què? Desenllaç. Vaig sortir de la moto com vaig poder i tot va ser he fet el ridícul. O sigui, però la vas aixecar? I la vaig aixecar en plan Hulk Hogan. Sí. No et va veure ningú per En plan, això, saps els concursos d'aquests de l'hombre más fuerte del mundo? En sèrio? Que, Hòstia, és que bèstia. aixequen boles? Pues jo vaig aixecar Quan ha de passar la teva moto? no sé què pesa una moto, 300, Bueno, depèn de la 300, moto. No, home, què dius, animal? La teva moto. No, La teva 300 moto ha de quilos. passar Si aixeques màxim, 300 quilos de ha de 190 quilos màxim. Sí? Sí. Però Tio, clar, tu no aixeques... Dedicat a... O Però un sigui, moment, tu has pensat? però un moment, Competicions de... Però tu no aixeques la moto així. Aixeques la moto fent palanca amb les rodes al terra. Bueno, el que vulguis, però jo no l'aixeco, eh? Bueno, no. Bueno, penya, Mal rotllo. m'heu dit que m'heu portat coses. Però estic bé, Ho gràcies sento, per està preocupar-vos, amics meus. Estic No, molt no, bé. jo t'hem preguntat. he patit. T'hem preguntat. Home, collons, ens ha explicat la història. Jo pensava que moria. Sabia que no moria perquè estava aquí. No, però... exacte. Semblava poc, però... Bueno, recorda que potser no sóc aquí. Ah, no, potser no. Escolteu, potser no. m'heu dit que portàveu coses. Sí. M'agradaria començar pel Xavi. Vinga. Xavi, a veure, fot-li canya aquí una miqueta. La penúltima, ni de poble ni de ciutat. Som del Baix Llobregat. Azúcar! Bueno, no és tan azúcar, Xavi no? ens porta, el Xavi ens porta. Vale, a veure. Què us imagineu que ho porto? Que ho porto? Què es porto? Bueno, A dir, Santa Coloma. M'has dit alguna del TikTok? Del tiki-toki, català. tiki-taka, tiki-toki. Què és això? Jo estic... A veure, el TikTok és una plataforma de... No, estic molt en contra del TikTok. Per què? Estàs molt en contra? No, però no m'agrada. Pero déjalo, M'agrada chique, el perquè- bici, Pero m'agrada déjalo el bici. chiquillo que bailen en la calle. Està molt guai això. Que Sí, fan- home, sí, però el que passa és que la gent està molt enganxadeta. I després la gent no fa... Bueno, Vida el que ha de social. fer amb la seva vida. Sí. Emborratxar-se o el que vulgui, però el TikTok no. Bueno, el cas és que no m'agrada Hi ha gaire. gent que no val per gaire cosa més, per això. No? Sí, sí. Fuma? No? Bueno, millor el TikTok que no fumar, no? Bueno, sí. Sí, potser sí. Jo crec que Llarg tinc la plaç. teoria Podria aquesta. fer un estudi, eh? Sí, sí. Vale, va. Que, bueno, jo no el consumeixo gaire, vale? Però he El pensat... què, marihuana? No, el TikTok. Ah. Marihuana sí, marihuana fuma-li, tio. Tens aquí un sac. no. I... Sí, ara el trec. Bueno, el cas és aquest. Per què m'he fotut el TikTok? Perquè es veu que hi ha un hashtag. Jo he pensat, hòstia, el TikTok a Catalunya? És a dir, hi ha comunitat de TikTok a Catalunya? I tant.
I tant. Sí, eh? Els catalans ho fem molt. És que bueno, a TikTok hi ha comunitat de... Comunitat de tot. De tot. Exacte. Hi ha un hashtag que és estic tocat. Estic tocat. Jugant amb el TikTok. estic tocat. No! I el cat. Bueno, Aquí la penya fila molt algun prim. sòmines. Se li va acudir això? Tia. Bueno, va. Hi ha més de 300 milions de vídeos i de reproduccions, crec. Vale. És un Sí, hashtag és que es fort. diu estic tocat. Estic tocat. Vale. Al TikTok. Vale. I amb això també m'agrada dic molt, que... Està bé, està bé. M'agrada molt. Llavors jo he dit, bueno, anem a fer una secció. Em feia molta mandra. I he dit, bueno, doncs miro TikTok, tu. A veure què tal la plataforma aquesta. Així treballes també, tu, a I l'oficina? m'he trobat un TikTok d'una persona, a veure si la coneixeu, que es diu Juliana Canet. Hosti, sí. Home, Què? Sí que la conec. De l'1 al 10. 3. Què estàs valorant? Sorpresa. no t'ho he dit, eh? Sorpresa. No t'ho he dit. 3? 3. però què de... No, el que tinc. De l'1 al 10. Tu estàs pensant en una característica. 7. Vale? Jo 3. Jo 3. Llavors he vist un TikTok de Juliana Canet, en el que explica, m'ha cridat molt l'atenció, he vist molts TikToks, i ara us comentaré més coses, però aquest TikTok en particular, de fa un temps, deia el següent. Ella anava dient 10 frases d'en plan, ets catalanet, sí, Vale. vale? I anava dient diverses coses. Vale. Llavors us dic una a una, i jo el que he fet és dir, catalanet dona igual. De Baix Llobregat. Va. Ets de Baix Llobregat, sí? Exacte. Tal. La resta de Catalunya no ens importa. De fet, tinc la sensació que Catalunya s'està centrant molt en Baix Llobregat. Sí, home. O sigui, òbviament que hi ha molt de moviment a fora, Sí, però Baix sí. Llobregat... Mira què va som els putos amos. Mira què va passar ahir. El Dana ha passat tot el que ha passat a Hòstia, València i totes les calmes i l'aeroport de Barca, Però cuidado, eh? l'endemà, on està el Dana ara? Baix Llobregat. Baix Ahir. Llobregat. Estava Sí, sí. aquí, eh? Què dic? Cap a on vaig? Cap a Lleida? No, Baix Baix Llobregat. Llobregat. Home, perquè estem forts. Va, Alerta va. vermella a Baix Foli, Llobregat. Llavors, això, dintre dels sí, és a dir, entenem la dinàmica, no? Soc catalanet, sí, no sé què. Pues el primer diu, soc catalanet o ets catalanet, sí, els teus àpats de Nadal només es discuteix d'independentisme. Vale? Llavors, la dinàmica d'això funciona la següent. Vosaltres em dieu sí o sí no, i jo després us dono, ets catalanet, o sigui, el Baix Llobregat, què es fa als àpats de Nadal? Vale? Vale. Llavors, comencem per la primera. Vale. Sí. Esteu d'acord? No. No. Vale, o sigui, aquí no fem punt. No. Ella deia que si feu 5 punts, és a dir, si esteu d'acord en 5 coses, sou catalanets. Vale. Que m'agradaria I definir-ho això, també. Nosaltres hauríem de fer el nostre rànquing de baixllobregatins. Exacte, No? no farem el mateix. Farem el mateix. Jo, amb les coses que he pensat, que un baix llobregatí Vale? no existeix, no? El Jo crec que no. gentilici de... No, jo crec que no. Bueno, Se li sol Penya, dir... que som del Baix Llobregat. ho hauríem de Se saber. li sol dir quillo. vale. Quillo. Ah, clar. Quillo. Baix Llobregat, Quillo. O baix llobri. Baix llobri. Bueno, va. Bueno, Vale, doncs ella diu que als àpats de Nadal un catalanet es parla d'independentisme. Vale. Vale? Jo dic que al Baix Llobregat, als àpats de Nadal, el que es fa és veure la tele. Exacte. No, bueno. Vale? No, busco això. Vale. home. Vale. Esteu d'acord? No, jo crec que no. Àpats de Nadal, eh? No. Àpats de Nadal es posa a No la hi ha tele? tele. No hi ha tele. Jo, mira, jo arribo cansat. No, jo arribo No a- respòs jo, eh? Vale, vaig. Puc parlar? Arribo a casa amb meus avis, que és on celebrem la majoria de dies de Nadal. Arribo a Can Sala i està posat el concert de Nadal Home, i tant. a la tele. Concert de Nadal. Sí, de fondo. Com No. si fos una playlist de Spotify. Això sí que és ser de català. Igual. Concert de Nadal. Concert de Nadal. Però el concert de Nadal no és el concert d'any nou de l'orquestra? No. Ah, vale. No. El dia 25 No hi sé ha el quin. concert de Nadal. No sé quin és, però vale. Total, Que hi ha diversos, potser, o no? Hi ha varis. No, i em Quin és sembla el que top? per Sant Esteve n'hi ha un, també. La Champions del concert de Nadal? Crec que és per Sant Esteve. Crec. Vale. O Nadal. Ara Hòstia, no ho sé. van una mica desubicats, no? Nadal és 25. No ho sé. És igual, tant és. Vale, sí. Està posat el concert de Nadal, és Sí. igual. I allà guarnim la taula i quan s'acaba el concert Una mica de i la picatoste, taula... hummus. No, és que la guarnim amb unes coses, com uns angelets. Que li Quines coses? Una tradició. Una Què tradició, feu, una allà? tradició, amb unes Ai, uns som angelets uns que posem ens uns unes angelets. trompetes i unes històries. Tio, ho portem fent des de fa molts anys i ja no queda cap angelet amb la trompeta viva. Vull dir, estan totes cremades. Home, clar. Tant és. Quan acabem de fer això, la tele s'apaga, posem la Nora Jones, que cada any sona. Sí, Nora Jones. Igual que Mariah Carey. I aleshores surt la iaia amb tot l'aperitiu, amb tot el dinar, i allà ens concentrem en dinar. No fem amics allà, eh? No parleu? No, No parlem. No. Bueno, és que clar, quan dines, No i parlem. quan dines escudella... No es parla. parla. Es passa gana, eh? Si xerres mentre dines l'escudella, et quedes sense la pilota. Què dius? Se te l'emporta algú. Sí. Home! Això a casa teva és norma?
No és que és norma, és un fet. És un T'has d'espavilar que falta pilota aquí. Clar. Vale. Falta pilota. Vale. La solució és fota-li més pilota, no? Sí, però aleshores queda descompensat, perquè per la foto ha d'estar una miqueta... Sou d'aquests, que aneu a per la foto. Sí. Bueno, anem a per la foto perquè està molt ben parit, allò. Perdó, i segueixo. Com entra la iaia? Amb carrito? Tireu de carrito? No, Exacte. amb la bandeja, però l'anem ajudant entre tots, perquè ja, clar, hi ha molt de menjar, són molta cosa. clar. L'anem ajudant, però, clar, allò ho ha fet ella. No. Saps? I, clar, arriba allà amb tot el Tiberi i, hòstia... Vale, per tant, la teva resposta, no, la prioritat és el menjar? Sí. Estic d'acord. 100%. Sí. 100%. Vale, no es parla... 100%. Víctor, a casa teva, àpats de Nadal, es parla de... Primer, has de decidir... La tele. Tele sí o no? Tele sí i rei sí. Què vol dir rei sí? Oi! Què vol dir rei sí? Baixa la música. Atura. Discurs! A veure, justifica'm això. Tele sí i rei sí. El meu avi, pues... Bueno, a l'avi se li permet. l'avi. A ver, que habla el rey. Hay que poner al rey que está hablando el rey. A ver qué dice el rey. Tenen una A ver qué dice el història, rei. no? Y bueno, mamá, abuelo, pone el rey. Y está el abuelo, que no se entera d'una puta merda, perquè està És igual, com una és igual. tàpia, No és la seva... però vol veure el rei i els altres pues, fent comentaris del pare. Que li podries posar Bob Esponja? Sí. No. Ell vol veure el rei. Ell vol veure el rei. Però no s'entera de lo que diu. Vale. No s'entera de lo que Però diu. està el rei allà. No s'entera de lo que diu, però quan Però acaba... escolta'm, el rei és el 24 per espera, nit, no? No s'entera de lo que diu, però quan el rei acaba, pues tienes razón. Ah, clar. Qué bien que habla, ¿no? Pero bueno, ¿Cómo le si cómo no le se ha diuen? enterado usted Home, el preparado. Tiene razón. El preparado. I- No, és el preparado. I, quan, rei. mentre parla el rei, que no s'entera de res perquè està sordo, perquè té un tap de cera de l'hòstia, els demés fem comentaris de sí, hijo puta, cabrón... Lo normal. Bueno, no esteu d'acord, no te l'escoltes. Exacte. Lo normal. I quan acaba el rei, pues tienes razón. I després apaguem la tele, Nadales, durant el sopar. Nadales. Tireu de Spotify, Nadales? alguna No, no, playlist? No? En caset. Tenim el caset de tota la puta Hòstia de Déu, Víctor, Entre el rei i el caset. Recuperem el CD player per posar el Mare caset. de Déu. O sigui, el Hòstia, tio, caset, Nadals molt diferents, Molt diferents. I són el mateix que la gent que canta està morta ja. Que són Evidentment, nens però estan morts. Home, si Aquest tireu vídeo de està caset, clar. Tirem de caset, t'ho juro. Vale, I m'agrada- després... Sí? Digues. Ah, No, et deixo, si vols. I després Parla. venen, posem la tele un altre cop, que és quan canten el Rafael, La col·lega. surten tots els, Tireu de televisió tots els zombis com Rafael, espanyola. els treuen a cantar. Sí. Vale. Això. Molt bé, molt Està bé. bé. Tot molt prioritari pels iaios. Sí, O sigui, pels avis, és molt perdó. clar, és molt Nadal clàssic. Bueno, està bé. Els avis se'ls ha de donar, bueno, la seva L'avi que història. vol, l'avi que vol. L'avi Vol rei. L'avi vol el El rei. rei i Rafael. El meu sí, perquè són molt grans. Fa una mica d'olor, naftalina. Tot Sí, plegat, no? una mica. Tancat. Arriba un moment que les persones comencem a olorar quan ens fem És grans. així, I és bèstia, Sí. Això m'agradaria. Portem un drogadic. Ai, un altre. Portem un avi. Portem un avi. Vinga, va. Llavors, jo crec que per lo que he dit, catalanet, pues, no... Bueno, és el nostre. Vale. Després segueix amb un altre i diu el Va. següent. Ets catalanet si et saps el virulai, himne dedicat a la Mare de Déu de Montserrat. Sí, home, i tant. Jo sí, però... Mira, conec a una persona o dos que pot ser que sàpiguen el El virolai. El Jo virolai. sencer Jo me'l no sé me'l sencer. Conec a molta Jo- gent. Jo sencer no me'l sé. Jo me'l sé. Jo reconec que no me'l sé. Jo no me'l sé. Jo no me'l sé. Rosa d'Abril, Morena de la Serra, Ja està. Montserrat, Estel, il·lumineu la catalana. Vale, perfecte, et donarem un premi. Guieu-nos cap al cel, però guieu-nos jo cap trobo- al cel. Que miro el rei per Nadal! A tomar por culo, he cantat el virulai. El Víctor veu el rei a la tele del Nadal. Mentre canta el virolai. Home, ara què? Lo del rei, què? Diversitat. Bueno, no, perfecte, això. perfecte. Sí? Jo trobo que... Sou catalanets. No. Jo no me'l sé. Jo me'l Bueno, sé... em sé la primera un frase. Exacte, jo em sé com la tornada. Vale. Però sencer no me'l sé. També et diré que això no fa de catalanet. Per exemple, per mi, fer de catalanet seria l'alineació del Hansi Flick contra el Bayern. Si te la saps. Home, això és de culer més que de català. Moment, Però un moment. avui en dia què té culer. més pes? Què té més pes avui en dia? Bueno, Vaya merda catalanets. L'alineació del Barça de Silvinho, Larsson i aquests, sí. Bueno, el cas és que, ha dit això, com a catalanet, en sabem el virulai, jo no estic d'acord, jo no me'l sé, i em sento català, i sóc del Baix Llobregat, per tant, jo crec que si et saps alguna cançó d'Estopa, Ara. o No, però a més de ha de ser... Samuelico i los Wailers, També. Bueno, això suma molts punts, Samuelico. Home, ets del Baix Llobregat. Us dic el que em va passar l'altre aquí dia. una abraçada a Samuelico. Us dic el que em va passar amb el... Tu coneixes el Samuelico? Sí, home, i tant. És d'aquí per allà. Vam El ser- Samuelico va ser taloner del Xavi meu
Ah, sí? Sí. Sí, és que vull fer un incís. Va ser taloners. I va tocar al nostre institut, també. Què et Hòstia, col·lega. No nosaltres vam ser taloners del Samuelico. No. El Samuelico... El Samuelico va Ens va ser... talonejar a nosaltres. Perfecte. I tant. Perfecte. Mira, a mi m'ha passat ahir una cosa molt random. Vaig anar a la boda d'un col·lega meu basc, vale? Que es va casar a Cervera. Li va fotre una hòstia així a la nòvia. No, Vinga! pam, cap allà, que tira, pam! No, bueno, total. Com estàs, Borja? Arribem allà, bueno, sí, em va saludar i em va rebentar l'esquena. Total, comença a l'aperitiu, Vale. musiqueta i tal, i veig que està preparant un grup, i jo, bueno, allà inflama copes, i de cop i volta comencen allà, ei, i dic, un moment, no em crec que està passant. Samuelico a la boda d'un basc, a Cervera. Va assistir. Samuelico estava cantant allà, Estava cantant. És que està tot arreu, És omnipresent. No, té l'agenda més apretada que els Coldplay. No, és espectacular. Vaig flipar molt fort, i a més m'encanta... L'hem de portar a Samuelico. És com a Llucia Ferrer. M'encanta perquè reivindica baix-llobregatisme. Sí. Total. Jo estic d'acord. Tu passes bé. Samuelico, bé. Vinga, Ramo! Bueno, aquesta és una altra. Després, la segueix amb si has vist Plats Bruts, ets catalanet. Aquí estic d'acord. Cada estiu. No Jo puc dir res. Cada- I com a estic baix d'acord. llobregatí, Estic d'acord. Tu no has vist els bruts? Cada estiu, estic dient. Vale, sí, vale. Cada estiu em m'alterno... No, perdó. M'alterno un estiu Plats Bruts, un estiu Yu Yu Hakusho. Hòstia, col·lega. hòstia, això ja En tires català. més específic. Bueno, aquí tothom està d'acord, baix llobregatí. No, jo què sé. El cas és que segueix amb el si el teu esmorzar preferit és el pa amb tomàquet, ets catalanet. Bueno, Què en penseu d'aquí? Però Sí? Sol no. Sol no. Digue'm un sí o no. Sí. Sí. Vale. Bueno, inclou pa amb tomàquet. Sí, inclou pa amb vale. Jo, el que aporto és, si el teu esmorzar preferit és una tassa de Colacao Nesquik, vale? Espera. Pot O haver-hi bé, pa amb tomàquet. si ets una mica més gran, el teu esmorzar és un cafè amb un cigarro i una copa de vinegre barato per acompanyar. Cafè i cigarro i copa de vi? Sí. Home, Això t'acabes de llevar- al Baix Llobregat. T'acabes de llevar i Estem vols parlant- morir, o Això què? pot ser un tio de Cuenca No, estem parlant de Baix que va Llobregat. tot el dia amb gallumbos. porta Jo sóc el mateix- català, però a Baix Llobregat hi ha de tot. Home, bueno, Baix Llobregat. clar, és que si ets del Baix Llobregat... No, tires una mica- Baix Llobregat és mitjana a les 9:30 del matí, perquè no treballes. Vi negre casero. Jo crec que és mitjana. Bueno, uns callos, no? perquè Potser el vi faltaria. negre te'l demanes Una botim al seca. menú, al mig menú que et demanes, al migdia, al bar Cal Rosal. Mira, Vale. jo, la gent que Sí, fa sí, sí. cafè i Sí que- cigarro només per llevar-se, és quan penso la selecció natural està fent la seva feina. Gent que fuma quan caga. La selecció natural està fent la seva feina Gent que fuma quan i caga aquesta i gent tira- està morint. Quan caga? I tira la cendra a la pica. Aquesta gent existeix i No està entre pot ser, nosaltres. I tio. tant, sí. Hòstia, és que logísticament és complicat, Sí, no? sí, i els encanta. Vull dir, Més, anar a l'aigua. O sigui, és com un ritual, eh? Sí. Bueno, aquí es podria matisar molt més, hi ha molts més esmorzars, encara que siguem del Baix Llobregat, jo he esmorzat de tot, o sigui, de tot, des de carn, crispis, de tot. Bueno, ella segueix, i amb aquesta sí que hem de parar una mica, perquè m'he quedat una mica gelat. Em diu, ets catalanet si tens somnis eròtics amb en Jordi Pujol. Però això ho diuen els Tio, catarres. això és catarres, Això col·lega. és una catarra. Això és catarres. Vale, És que però- I d'aquí ve el meu 3 a Joana Canet. Sí? Perquè tira de tal? Bueno, Canet. pot ser. Jo he agafat, com que no hi ha cançó... Bueno, potser sí que hi ha alguna que pot fer aquesta referència, però dic que al Baix Llobregat, el que passa, si ets del Baix Llobregat, és que no tens somnis eròtics. Al Baix Llobregat tenim realitats eròtics. Exacte. Som la élite catalana i la èlit de mullar. No ens calen somnis Bé, eròtics. bé. Perquè som l'hòstia. Sí. Ens passa. És veritat. Passa. No m'està passant molt, però passa. Bueno, però normalment, però quan passa, oi? Tens èpoques. I nosaltres... I si hagués de triar algun personatge, el meu somni eròtic segurament seria Francesc Mauri o alguna així. Sí, o Tomàs Molina fort, eh? Però no per fer res amb ell, eh? No. Perquè em vagi comentant mentre estic desenvolupant aquesta activitat tan maca que ens ha donat la vida. Aquestes pilotes aquí. Exacte. I que sí. La temperatura dels picarols. Ara anem amb l'atracció. Ramon Pellicer. Ramon Pellicer. Hòstia, fa Escolta, temps que se'n parla, eh? Ramon Pellicer, que comenti la teva vida en general. T'ho imagina't? Vas pel carrer, vas a comprar. Va al Borja, va a comprar i... Xavi, carinyo, Sí que hauries... feia una mica amb aquesta de cap, anava com... aclocada d'ulls, eh? Tancant els Un moment. Ui, sabeu per què? Sí, dius un moment, Ha parat la música i tot. Però us heu donat compte que Ramon Pellicer Sí. abans forçava molt els ulls, no sé què, tal, tenia aquesta mirada... encara ho fa. Ara porta ulleres, els porta més oberts els ulls. Clar. Li faltaven ulleres. I et dic una cosa. Un moment, pot ser que Ramon Pellicer Tenia li fessin miopia. falta ulleres des de fa 20 anys?
I se les ha posat ara. I tant, I ara segur, està més trempat, està ara. Sí, Bueno, obre més els ulls. També jo Sí, crec sí, que hi ha una sí, mica sí. d'operació, no? Una mica de... Home, com veies. Anem a obrir una mica? Tu creus? Potes de gall? No sé. Es diu en Quin català, també? personatge- Potes de gall? No sé. Quin personatge de l'Star System català de TV3 aniríeu a dinar amb ell? A dinar Hòstia, amb uns ell. quants. O sigui, A dinar. Mira, jo, per exemple, a mi m'agrada molt Xavi Coral. Xavi Coral, Home, sí, bastant correcte, però ha de ser un dinar potser avorridot. Per dinar, Què dius? avorridot. Què dius? Sí, tu creus que sí? Jo És Xavi interessant, Coral eh? Li fot, Sí, sí. Sí, sí. Però li fot el què? No, així conversa així trempada. Però què et pot explicar, Xavi Hòstia, Coral? tio, et pot explicar moltes coses. Porta molts anys allà. Aquest sap tot, Clar, però tu vols buscar... Clar, tu preguntes salseo. Exacte. Sí, sí, el salseig una mica la- de l'Star System. la De Melero la tele, què? La de... Melero Una... què? Vale. Ja, però és que potser és un tio molt reservat. No fa pinta, no. Jo ho tinc claríssim, No, qui? Però que em porti i un cop allà ell marxi que diu-no jo sol perquè no em cau molt bé. Hòstia, col·lega, no s'hi val això. No vols dinar? No s'hi val això, no s'hi val. No s'hi val. Bueno, va, Has de dir què? algun tio que et Marc tregui. Ribas, tio, és el que més sap de menjar a TV3, collons. Està fort. Home, Sí, i està però- fort. I et parla així. El que passa, saps què passa? Que el Marc A mi em fa una el Marc mica- Ribas necessita més Baix I Llobregat. et diu... Hola, Vols dir? hola, Jo crec que és un tio tio. que en té, ara fa tele, però que abans de la tele té un passat de... Jo crec que no, jo crec que no. No. Jo crec que No? Una mica de Li- UFC, no. fot un ganxo de No, UFC. jo crec que li falta carrer. Sí? Sí, sí, jo crec que sí. Li podem preguntar, al dinar aquell parlaries d'això, potser. Jo crec que li falta una O mica de de carrer. cuina. Pot ser, És que pot potser ser. està cansat de parlar de cuina. Jo tinc un amic que ha treballat amb ell i m'ha confessat A la que tele? que és molt baixet. Bueno, ja se'l veu. És molt baixet. La o sigui, tele... la cuineta aquella que li posen... És per nens! Sí o no? Exacte. M'encantaria! I que Com que tingués és per nens? paelles de nens i olles petites. Hosti, seria genial! això ho estàs posant tu! Oh, seria genial! Exacte. Hòstia. O sigui, Em pensava el que- programa de cuines, que Sí, surt el sí. Marc Ribas, la cuina no és una cuina industrial És real. per nens. És petita. Saps la cuineta aquella de És petita. joguina? És allò! És que no hi ha ni foc, allò. no hi ha ni foc. Els ganivets, Tio, I els el Marc ganivets, Ribas... Avui us cuinaré això de els puta mare. ganivets no tenen punta. No, clar. S'han pensat que és un nen. És una mica de bojos, no tant de nens petits, perquè no es tallin el nen. El fogó és una enganxina. I no crema. És una enganxina. No crema. I el forn no és un forn, és una porta de fusta amb un imant. Exacte. I quan acaba que li posen això, allà... per del això, Mercadona- per això moment, diu- moment. Quan acaba que li posen allà el plat del Mercadona, ell el diu, mira què hem Exacte. fet, i fa brutal. La truita. Exacte. Brutal. Tu saps per què fica allò al forn i després fan una careta i diu ho traiem. Per què? Perquè no és un forn, és una porta de fusta amb un imant. No hi ha res. I després ho té preparat ja. I surt el pastís del Mercadona. Exacte. Mare de Déu. M'agrada aquesta. Bueno, mira si dinaríem amb gent. Bueno, va. si voleu, si us interessa la secció. Sí, perdó. Segueix. Sí, segueix. Doncs sigalem mira, aquí. Segueix. Tens les 2 tiro. minuts. 2 minuts. Vinga, doncs tiro la última. Bueno, les dues. Diu, si el teu pijama és una samarreta vella d'alguna manifestació de l'11S, ets catalanet. No ho compro. El Baix Vale. Llobregat, això no Jo funciona. tampoc. No El entenc Baix cap Llobregat, No. jo des de la meva aportació, normalment, depèn del poble on es visqui, del Baix Llobregat, Sí. però normalment la samarreta vella que utilitzem és del triplet del Barça. Pot ser. O Olimpiades canviat. 92. Un moment. No, Olimpiades 92 de Barcelona. pot ser. Hòstia, tira enrere, eh? Expo No, jo Sevilla, no amb tiro. el curro. Expo Sevilla. Què dius? Sí, Però si sí, aquestes sí. samarretes són per lluir-les, ara. Bueno, Ara, sí, però la gent se les posa per dormir. Un moment. O Mira el la sama- tamallo, mira el Mira tamallo. el tamallo. Per És el exemple, que t'anava a dir. per exemple. És el que t'anava a dir. O bé la samarreta que donaven a la Caixa Penedès. Clar. Entitats un moment, bancàries, un moment. jo tiro per aquí. Jo Però la tinc. Caixa Penedès. Jo la Això és tinc. per lluir, també és Saps molt com me la vell, van això. donar? Me la van donar a la bicicletada popular del poble, al 93, aquí per Pallejà. Quan acabaves... El com a- 93, El 93, tu tenies 3 Com a- anys. No. No, clar, és que el 93 tu i és jo igual. no havíem No nascut. havíem nascut. És igual, el 95, és igual. Sí, Si perquè t'està una mica- parlant del Naranjito. Jo soc una mica Jo més estava viejales. veient el Petri, Jo soc al una mica Super més 3. viejales, però bueno, quan tenia 5 o 6 anys, és igual, vam fer la bicicletada del poble i quan acabaves, a tots els finishers, que ara se'ls diu finishers, que allà era qui acabava, Qui acabava. et donava la samarreta perquè patrocinava la El Caixa... Banc Penedès, o Caixa Penedès. Panadret, eh? Panadret. Panadret. Vilatranca. Vilatranca del Panadret. Vale, va, bueno, escolta. aquesta és una. Després segueix amb si podries... És a dir, si ets catalanet, si podries comunicar amb el teu grup d'amics només amb l'sticker de Puigdemont. O sigui, amb stickers relacionats amb Puigdemont. Jo no estic d'acord.
Jo... No. Tampoc. Perquè jo no tiro gaire stickers de No, Puigdemont, es Juliana- veu que ella sí, i es veu que, segons ella, un catalanet ho fa. Jo li dic que sóc del Baix Llobregat i crec Un que... moment, podem... Perdó, acaba. No, i tant, fes. Vale. Ja que m'has parat. Ara, que l'aturada Podem sigui bona. recuperar un moment el tema samarretes per dormir? Molt ràpid. Només digueu-la i seguim. Vinga. Quina és la vostra samarreta per dormir? Jo tinc vàries, tio. Quina és? Són bàsiques. Bàsiques. És una gris que porto temps, una altra taronja que l'ha utilitzat per pintar. I ara... Jo, hòstia, no ho sé. Jo en tenia abans... Mira, ja sé quina és. Una dels Beatles que té... O sigui, que canta. La samarreta ja canta Home, sola. pobres Beatles. No, que li vaig tallar el coll. Quin homenatge li vaig tan tallar pobre, el tio. coll. No, home, el coll. És la meva preferida, tio. Bueno, sí. I li vaig tallar el coll i les mànigues. I és ultra còmode, però molt còmode. Vale. Molt còmode. M'encanta, és la meva favorita. I la teva, Víctor? La meva actualment és una de la banda on toco ara, la banda Patilla, una xaranga. Ja està, que- promoció. Ja podeu seguir aquí. El primer episodi que fem ja està I ja està fent promo. I que em va molt gran i tot el que em va gran doncs, per dormir. I actualment és aquesta. Perfecte. No li tens ninguna pressi, És perquè va gran, és còmode i ja està. Ja està. Bueno, jo crec que una persona del Baix Llobregat, o almenys jo, em puc comunicar amb el meu grup d'amics només amb stickers que normalment no són gaire legals i són dels nostres propis col·legues. Exacte. És a dir, events, Clar. bodes, festes majors, Sí. es fan vídeos i sempre hi ha el típic En tinc un que té teu. l'aplicació, Tinc un pilla teu. la foto i et fa un sticker. Jo tinc un teu. Jo tinc diversos. Jo tinc un teu A mi que t'aixines. encara no ha vist la llum. Ojo! Què va? Sí, sí. I per què? És massa bèstia? No massa bèstia. Jo no tinc cap problema. Però m'estic esperant el moment idoni. És per molt llançar-lo. específic. No, però sé que serà una bomba i farà gràcia. I... Serà una bomba, Sí, però Bueno, és que jo lo valgo, tu. Sí. Jo lo valgo. Home, però aquí Juliana t'he de corregir. Ets catalanet si tens stickers de plats bruts. També. És veritat. Va, t'ho compro. Sí. Més que Puigdemont. T'ho compro. Clar, ella diu t'ho molt compro. Puigdemont, el que passa i Puigdemont, ara... algun en tenim. Mira, és més, crec Sí, que en tenim tinc algun. més stickers de Jordi en plan, Pujol. Puigdemont ha salido del grupo. Bueno, sí. Tinc més stickers de... Però sí que passats amb aquest. De Jordi que és que Pujol. sigui la Jordi broma, Pujol. ja. De Jordi Pujol en tinc molts. I del Quim Torra de Preteu, CR. D'aquests Hòstia, la Preteu CRs, mira, aquest ha vist... això em va agradar, Ha vist molts grups, aquest, Ha vist molts grups. Bueno, això és una mica el TikTok. També he vist moltes coses i acabem ja a la meva secció. A qualsevol TikTok que he vist, el primer comentari era ¿en qué idioma hablan? ¿Qué país es este? Perquè parlen en català i sempre hi ha el típic que... Pues no lo veas, no lo veas. Tio, és bèstia, en tots els idiomes. Sí. Perdó, en tots els vídeos. A mi el que més gràcia em fa Volia és quan fer algú estadística, veu però un vídeo en italià i comenta haz el favor de hablar español Catalán de mierda. Que dius, hòstia, col·lega, tio, vas molt perdut, sèrio? Estudia algo. Tio, Sí. però molt fort. Però hi havia una tia que va fotre un tuit que deia hombre, que es indignante que ahora Mercadona etiqueta productos en catalán. És veritat, porque no sé que què en va. portuguès. I contesta Mercadona i diu Mercadona va lanzar su línea de productos en España y Portugal. Espectacular. I després no surt la tia. No, home. És que a internet la gent té uns pebrots de Sí, hòstia. s'atreveix perquè, molt. Clar, s'atreveix molt. Sí. però tio, no hi ha repercussió, no hi ha ninguna conseqüència. No. Tu pensa que aquesta gent sempre van de cara a barraca i no miren enrere. Aquesta tia va posar el comentari És fàcil des de casa. Va posar el comentari i no sap ara ni que li ha contestat Mercadona. És igual. No. Sí que ho sap que es va fer viral. És com els No, grups... sí, es va fer viral, Es va fer viral. però aquesta dona no mira això. O sigui, És no igual, mira és igual. la repercussió. Saps? Va endavant. És com els grups de Facebook dels pobles. En plan, Sí. Torre Control Pallejà Oh. o Gent de Molins. Una M'encanta secció que ho pronunciïs així. s'està treballant. Torre Control Pallejà. Pallejà. Home, és que és pallejà. Home, tothom parla en castellà. Ja. De Facebook. Sí. ¿Habéis visto lo que ha pasado en la zona deportiva? Que han puesto a romper los... La zona. No, la zona deportiva no veig ningú mai. La zona. Ya, La perdón, zona. la zona. La zona. Que han puesto a romper retrovisores los chiquillos y no hay vigilancia. Hay que ver. No, hay que si, ver. I si hi ha Hay que ver. vigilància, a pallejar, cotxe de poli que arriba, Home, cosa que destrossem. destrossem, O el Sí, sí. cremem, li rebentem un retrovisor. i tant, i dos, i els que tingui. Jo, mira, tres. jo, a l'últim que vaig veure a Torre Control, que jo soc de Molins, jo tinc a Torre Control, Perfecte. És que mola molt. És que mola molt, Torre mola molt. vaig veure Hi ha un una holandès senyora... a Torre de Control. Que diu, excuse me, what is this? Però està enganxat. a Torre de Control. Sí o no? Pues vaig veure una senyora que li va fer una foto a d'esquenes
a uns possibles sospitós d'un noi que va robar-li alguna a una senyora. Ui. En plan, la penya que va fer-li Acusació presumpta. I va penjant per internet fotos de gent que jo crec que és este. En plan, Això ho vas veure a Torre de Control. Ho vas veure a Torre de Control. T'ho juro. Podria que- dir... Bueno, és igual, no. T'ho juro. Ui. No. No diré. Digues, Mira, digues. sabeu què diré? Diré que, Víctor, que et toca a tu. Mira, que cabron. Sí, toca que... No arribem. Jo he d'agafar el Rodalí a Renfe. La penúltima la recomanen 9 de cada 10 psicòlegs. L'altra és perico. Què hi farem? Això que has fet és abús de poder, ho saps? No, sí. Bueno, Sí, una mica ho és. Víctor, què ens portes avui? M'estic Vale. pixant fort, eh? Us porto un joc. aguanta. Un Vale? joc? Us porto un joc. Vinga, Sí, va. sabeu això que de vegades pues, els esplais fan ara farem una dinàmica. Doncs ara farem una dinàmica. No, no. O sigui, ja saps que estic molt en contra d'aquesta gent. Dinàmica. No. Ojo que després m'ho passo molt bé, eh? Quan fan dinàmiques, jo al principi dic, la mare que el va parir. Però després, sóc el primer que Jo t'he de dir que depèn de la dinàmica. I m'encigalo ràpid. Però em fa una miqueta de maniat. No és una dinàmica, és un joc. Vale, va, Us fot-li. proposo un joc, vale? Us proposaré una sèrie de pobles de Catalunya, vale? Vale. I segons el nom del poble haureu d'elaborar una hipòtesi sobre per què es va establir aquest nom. Vale, Vale? Del poble. vale. Voleu jugar? Sí. Soc fot-li. boníssim. Perquè si no, no tinc secció. Molins de Rei. Si no voleu Va jugar. venir el rei. Vale. Li podem dir, pues, naming towns. Vale. Towns. Està guai. Naming towns. O towns. En anglès, eh? Towns. Naming towns. Sí, perquè... per què? Perquè ara es posen anglicismes a tot. Masters of Naming Town. Masters of Naming Towns. Els Vale. putos amos Per de exemple. posar una història Ara. al nom de... No t'agrada aquest? Ara, sí, Sí, m'agrada, ja. m'agrada. Vale, us posaré un exemple, vale? Vinga. Va. Us proposo Matadepera. Vale? I heu d'esbrinar... Ho faré jo, vale? Ara em observeu a mi. Vale. Us proposo Matadepera i, segons el que us suggereixi Matadepera, heu de dir un origen, Improvisar l'origen alguna del cosa. nom, Vale, el va. per què, vale? Perfecte. Doncs Matadepera, en el poble hi havia un home molt conegut que es feia dir Joan el Bandido. Vale? Joan el Bandido. Hòstia. Joan el Bandido. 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 Ojo trapella, Joan, Bandido. Ojo trapella, I aquest, home Pirata. aquest home era molt amic de l'alcalde, val? Tan amic que de tant en tant anaven junts a caçar. Un dia en Joan va adquirir un fusell, l'última generació en aquell moment, era el millor que hi havia en el mercat, i en Joan va voler mostrar-li al seu amic l'alcalde la seva relíquia. Val? Que la saca un parguela. Exacto. Si era, alcalde, te voy a enseñar Però el el Joan rifle. estava emprenyat, eh? No, era molt amic de l'alcalde. El Bandido. Sí, el Joan el Bandido es va comprar una escopeta. Ojo, l'alcalde. Perquè sí, eh? Sabem el partit de l'alcalde? El Joan el Perquè Bandido anava de Tenim un caça... amic que es diu Joan el Bandido? Joan el Bandido. Vale. Sí. Bé, Perquè sí. era caçador i tema armes i tal. Perfecte. Ah, per això t'ha... Vale. Home, clar. Que jo no t'he fotut pressa a la teva secció, jo. No, perdona. Vinga, va. Vale? Llavors, doncs, es va comprar una escopeta i el Joan pues, li va voler mostrar la nova escopeta al seu amic, l'alcalde. Vale? Ok. Llavors, van quedar a la plaça del Mercat, vale? I el Joan pues, li va concedir l'honor del fer el primer tret. Li va dir, Joan, alcalde, Ah, Ritme. Volem ritme. Sí, quan anem de cacera, pues, et deixaré fer el primer tret. l'estrenes tu. L'estrenes A tarda El sol. primer tiro, aquí Llavors- a Baix Llobregat dius el primer tiro és tuyo i es pensa en una altra cosa. Exacto. Sí. Potser... Amb escopetes també, potser Llavors- s'utilitzen. Sí, però jo crec que els agrada més l'altre. Foli. Llavors, en Joan li va deixar sostendre l'escopeta a l'alcalde, vale? I recordem que estaven a la plaça del Mercat. L'escopeta es va disparar per accident. Vale? Hòstia de Déu. Recordem... No seria aquest Joan, no seria Juan Carlos. Froilán? No? Sí o no? Era Froilán. Sí o no? Era una metàfora. No, Oh, m'encantaria, el bandido! Uah! Que m'agradaria molt. Sí o no? Ho és? No, ho és. Vale, Però Bueno, això- estem a la plaça del Mercat, Vale. vale? De Matadepera, que encara no es diu Matadepera. Vale. L'alcalde va sostendre l'escopeta i l'escopeta es va disparar. I a la plaça del Mercat hi havia una fruteria Oix. I què va passar? on hi havia pomes, No s'ho creu ningú. melons El Pomes ha vingut Peres. avui a fer-nos... I la- adivino, peres també, no? i peres. Això no m'ho crec. I el fruiter no sabia que aquest espatec provenia de la plaça No m'ho crec. d'una escopeta No m'ho crec. que va impactar contra la cistella de peres. No m'ho crec. I d'aquí el nom Matadepera. No m'ho crec. Llavors, ara us proposaré un nom de poble cadascú. M'estàs dient de Vale. veritat que això és així? de Sí. veritat? No, això és inventat, això és inventat. és inventat. Ah, vale. És que... Molaria mil que fos veritat. Després, si voleu, us dic en molt breu els orígens del nom de Vale, va, pobles, fot-li. Vinga, Vinga. Xavi, per Hòstia. tu et dic Sant Pere de Riudebitlles. Hòstia, és fàcil.
Sant Riu de Villes. No. No. Sant Pere, has dit Sant Pere... Com no és del Baix Llobregat, no sap on està. Retenció zero, eh? Això existeix? Sant Pere de Riudebitlles. Vale. Sí que existeix, sí. Població d'un rang entre 200 i 300 persones. No està molt lluny d'aquí. Sant Pere de Riu de Villes? Sí. Vale. Bueno. Sant Pere de Riudebitlles. Vale, jo ara mateix he de fer un... I ara has de fer una hipòtesi de per què es diu Sant Pere de Riudebitlles. Vale. Bueno, la solució clara és un riu. Vull dir, hi ha riu. A veure, tenim un senyor que es diu Sant... Bueno, fes el que... Sí. O sigui, evidentment, hi ha un riu, hi ha Pere, Sant Pere, i hi ha unes bitlles. Hi ha molts Sant Pere. Llavors jo crec que la història fàcil, vale, és que Sant Pere un dia pel matí es va aixecar i va dir, hòstia, m'he trobat a un tal Jaume, perdó, a un tal Joan, i l'he vist amb una escopeta i he marxat d'aquell poble. El loco. Joan el loco. Vaig a fer un Joan poble. el loco, el de Diu, mira l'escopeta. quin riu més maco. I diu, mira, jo me'n vaig del Joan, que està com una cabra. Llavors, en Sant Pere, Sí. un dels seus hobbies eren les bitlles. Les Villes. I jugava a Villes al riu. I bueno, va crear un nou joc, un nou esport, Un nou esport. que es diu olímpic. Bitlles de Riu. El que passa que... Sí, exacte. Però ell li va canviar, Sant Pere de Riu de Villes. Vale. El que passa que es va donar compte que les bitlles al riu no s'aguanten. No, floten. No, tenen un mal fer. Perquè quan tu deixes la bitlla, no, normalment baixa al riu. Sí. No, bueno, El Sant Pere sempre les posava. Cuidado, però és que a lo millor... Ojo, un moment. Aquí al Llobregat podem fer un esport, eh? Mira, tu agafes i poses Aquí al Llobregat. les bitlles col·locades així al riu i tires... Però la billa marxa, la billa marxa. Les claves. Hòstia, billa alta, eh? Billa alta. I tires una bola, la deixes caure al riu. Vale. A 50 metres. Ahà. Vale? I a veure quantes bitlles tires, Vale. per exemple. Jo crec que Sant Pere va fer això. Pot ser? Sant Pere cantava també. Cantava. Vale. Tu afegeix el que vulguis. I el que va passar Vale. és que va veure que ell deixava les bitlles, no eren prou altes, llavors tirava enrere la línia de sortida, de tirada, no? La línia, i quan arribava a la línia ja no hi havia bitlles. Què? Què ha passat aquí? Clar, perquè tu deixes les bitlles a un riu i marxen. Vale. A veure, és fàcil. Vale. Vale. Bueno, no va prosperar l'esport, Sant Pere es va cansar i va dir, escolta, vaig a procrear. Me'n vaig al cel a obrir I la va fer porta, un que és el poble. meu. Va fer un poble. Exacte, només obrir portes. Això és el Molt bé. que se m'ha acudit en un minut. I així va néixer Sant Pere de Riudebitlles. Perfecte. Molt bé. No queden birres, eh? Si T'has fet la última, si vols no? compartir la meva... et Bueno, deixo va, una mica. no hi ha Covid, gent. Borja, Digue'm. a tu et dono a escollir entre dues. Hosti. Entre Va. les preses Home, és que les preses és fàcil. o Sant Joan de les Abadeses. Les preses. Les preses. Ei, jo no he escollit. No vols saber què va fer Sant Joan amb les seves abadeses? Jo no sé què és una abadesa, eh? Home, les que regenten un abat. Vale. Ojo, potser et sorprèn la meva següent pregunta. Què és un abat? Després tinc les definicions reals de per què es diuen Vale, home, interessa. Jo dic les preses. les preses. Jo crec que és un poble on hi havia un conjunt de noies, vale? I nois que un dia van liar molt fort. Vale? Era 1 d'octubre? Anaven a buscar a un tal Joan Loco de l'escopeta. Està tot arreu, el Joan. Perquè el Joan és de tot arreu. les perseguia. Sí, un dia hi havia un loco Total, jugant a les billes al riu. Però aquest loco Pere. era d'un partit una miqueta de dretes, vale? Tenia una miqueta d'influència. Una mica o molt? Total, que Molt el de van dretes. burxar bastant, i se les van emportar. Com? Preses. Vale. I d'aquí el nom. Ja està. Les preses. Jo em pensava que tiraries per presa de riu. No, tio, les preses. Cony, Preses. Riu de Villes, presa, Sant Pere, Joan... No, tot coincideix, tio? no. Lligar-ho tot? Ara sí, vinga. Seria massa evident. Massa Aquí evident. Spielberg, Jo lligant-ho tot. treballo ja a un nivell. Tu vas més enllà. Vale, voleu saber l'origen real dels pobles? Va, Sí, sí. digue'm el meu. Digue'm el de Sant Pere del El de Riu de Sant Pere de Villes. Riudebitlles. Vale. Vinga, va. Sant Pere, la primera part del nom, Sant Pere, fa referència al patró de la població, l'apòstol Sant Pere, Sí. el que obre les portes del cel. Ok. Sí, sí. És comú en molts pobles catalans que incorporin aquest nom, el nom d'un sant com a part del seu topònim, El seu especialment si l'església principal del municipi està dedicada a aquest sant, com és el cas de Sant Pere de Riudebitlles. Vale. Tenim Sant Pere perquè l'església és de Sant Pere. Ja està? No, un moment. Ah, perdó. Riudebitlles. La segona part del nom, Riudebitlles, té origen geogràfic i fa referència al riu de Bitlles, que travessa el municipi. Vale? Hi ha un riu que es diu Bitlles, que travessa el municipi. No es van matar gaire. Ja està. Sí, ja està. Hòstia, però El nom de Bitlles- Bitlles podria tenir un origen preromà o llatí, però el seu significat exacte no és del tot clar. No obstant això, s'ha interpretat que podria estar relacionat amb el tema bitula o bítula. Wikipedia a fondo, eh? No, Sí, sí. ChatGPT. Com hi vas? I pitjor encara, tio. Aquí treballem bé.
Aquí treballem bé. Fonts fiables. En resum, el nom de Sant Pere de Riudebitlles fa referència a l'església dedicada a Sant Pere i al riu de Bitlles, un element natural destacat del municipi. Bajona. Perfecte. I les preses? Les Preses. Les Preses és un municipi de la comarca... Perfecte, les Preses. Perfecte, me la suda un rau. Les preses. Home, col·lega, vull dir... Sí, jo m'esperava més. Saps? Jo també. Vale, quan ens queda de programa? Quan ens queda? Ens queden 10 minuts de programa i l'estem omplint amb noms de... Menys mal que ens queden 10... Hem acabat les seccions ja? Oh, no, tens la teva també. No, jo no tinc secció. Ah, no? Ah, però és que... No, el Borja no abús de treballa poder, gaire. és el que et dic. Abús de poder. Abús de poder. No treballa. Jo sóc el Joan de l'escopeta. Menys mal que queden 10 minuts, les Preses. La bufeta que... El nom de les Preses. Quina bufeta. Un municipi de la comarca de la Garrotxa. Ah, a veure, la bufeta. Aquí no la m'escolta bufeta. ningú. Perdó, Víctor. Aquí no m'escolta ningú. Home, va, explica'm, que tinc molt d'interès en saber les preses. Sí, es nota, oh, i tant. Xavi, aguanta el pipiu. Aguanta el tipus. Aviam. Sí. És un municipi de la Garrotxa, vale? Sembla tenir el seu origen en la geografia local, en especial en la relació del terreny amb l'aigua. Vale? Vale, sí, Etimologia de la Garrotxa, relació de preses d'aigua. Vale? Veus? El terme preses fa referència a zones on s'acumula o s'estanca l'aigua, en un terreny volcànic i amb desnivells com el de la Garrotxa. Vale? Història Sí, de... és maco, la Garrotxa de nat, A la Garrotxa. Història de l'ús i l'agricultura. Per si vols parlar amb una persona humana, no amb un robot. No, prefereixes... Bueno, és que com és la meva secció la vull portar jo. Ah, vale. No, aquí sí. També es creu que el nom podria estar relacionat amb les preses artificials creades per canalitzar l'aigua per l'agricultura, que hi havia coses per estancar l'aigua. No, I ja està. acaba això. I qui les va crear? Ara vull saber. Presa, no t'ho dic Ara jo, vull t'ho dic saber. jo. Sí, la Franco! Franco! I el teu avi ho sabia, això. Ja ho sabia. I va ser a Cuba. I et diré més. No? I et diré més. I et diré més. Saps per què van estancar l'aigua del riu? Perquè Sant Pere no pogués jugar a les bitlles. Marxa! Marxa! Marxa d'aquí! Marxa! Fora! S'ha acabat Perquè tot. Sant Pere del riu de les bitlles no pogués jugar. Sant Pere de Villes, me cago en la puta, tu. L'hem de portar aquí, Vaya temarro aquest, És un tema raco, guapo. Menys mal que és gratis, A veure, penya, vale, va. Jo no tinc una secció, però el que sí que tinc és una pregunta per vosaltres. Ai, aviam. Una pregunta. Començarem pel Víctor. Jo, sí. Víctor, vull que em diguis, concentra't bé, Concentra't fort. Deixa... No m'ensenyis això. Vull que... Perquè no valgo... No, he vist allà coses que no m'agraden. Tenia el lleoport minimitzat. Vull que em diguis amb qui faries una birra aquesta setmana. Aquí, ara amb nosaltres. La faria amb Carlos Mazón. Va, tio, no. Sí. Per què? Per fer què? Per fer què? Aquest Home. ni aigua. Digue-li. La faria amb Carlos Mazón per Ja. esbroncar-lo bastant, Ni aigua. per la seva gestió. Borja. Sense voler. No, que és sèrio, joder. Tossun. No, la faria amb ell, li diria les 4 coses que li he de dir i marxaria de la taula i que s'ho faci, per pagar. Una de les 4. Perfecte. Quina? Pues que Les 4, sempre són 4, Són 4 coses. La dita que Sí, toca 4 una mica coses, els collons. 4 coses. Per què? No poden ser 3? O Que 5? Bueno, va, què li diries? Una d'elles, què li diries? Sí, ràpid, va, que va el Xavi. un tapu... li diria, has deixat la teva gent abandonada. Sí, ho ha fet. És veritat. Ho ha fet. Vale? I 4, és que no he pensat en 4. No, una, volíem una. Perfecte. Has deixat la teva Qui paga la gent birra? abandonada. Jo marxo, que Tu s'ho faci ell per pagar. Sí, aquest home me la suda molt Però fort. aleshores no faries una birra amb ell. T'estic dient... Home, la birra me la prendria. I tant. Mentre li dic el que li he de dir... Però ja t'ha fot un trago, perquè si li fas la pregunta i marxes... Clar. Bueno, doncs potser no me l'acabo. Jo el que vull és... Qui paga, Jo el que no? vull és També? cantar-li la canya a aquest tio. Vale, perfecte. Me la suda. Em sembla bé, com si li tires la birra al cap. Em sembla També, perfecte. o Li la vol taula. cantar la O la taula. Xavi, amb qui fas la birra? Paula Badosa, sabeu qui és? Hòstia, Home, i tant que sí. sé. Però tu ara Vale. t'han cigalat amb el tennis. Sí, va una mica per aquí, però és que he llegit alguna cosa avui que m'ha tirat enrere, Sí? La tia és un monstre, és una bèstia. Ah, sobre la Paula? Paula Badosa, sí, Sí, tenista, sí. una de les millors tenistes al circuit professional. Sí. Aquesta tia juga molt bé el tenis, és una bèstia. Va dir coses que no em van agradar. Què va dir? Te la dic, Directe. Va dir, el català no és una llengua. Això va començar. Pa! Què diu? Oiga! Espera. Oiga! Això fa mal. Home, Una mica mal. Paula? Jo li diria, Paula, feo. Paula. per favor. calma't un moment. I dir, per què? Per què penses això? No sé ben bé d'on és,
però encara així... D'on era? Del T'ho Maresme? busco. Del Maresme? Jo crec que és catalana. Home, clar, i tant, collons. Bueno, va sobtar. És l'ex de No, Broncano. t'ho busco Home. i l'anem a buscar. És l'ex de Broncano. Sí, però Motherly Hate. això està confirmat. Sí. Va haver-hi relació. La Ara van està entrevistar. amb Sí. Chichipàs. Chichipàs, Ah, sí. Chichipàs té nom de provar una bateria, eh? Chichipàs té Chichipàs. nom de salchicha Oscar Mayer. Sí. És de... Les noves salchiches Chichipàs? Chichipàs. És de... O de salchipapa. Salchitip. Salchipapa. És de Manhattan, és de Nova York, va néixer a Nova York. No, és veritat. T'ho juro. Bueno, però els pares no són de Nova És York. igual. És espanyola. No, és forània. És d'Espanya, segur. Vale, d'Espanya a Nova York, és forània. Bueno, el cas Vale, és que molt vull bé. fer una birra perquè vull veure què passa. De dir, Vale. home, tia, no sé, et donem suport, jo com a tenista, no? Jo ja està, potser només sóc el fan... El number one i el number last. D'aquí, seu. O d'aquí. Home, aquesta tia abans de... Saps què passa amb els tenistes? És que no ho entenc. A mi m'agraden tenistes Sí. i es veu que són fatxes, cony. Home, És que... la gran majoria. I, tio, I et diuen, no, separa lo professional de les Sí, seves sí, orientacions. jo l'altre Home, dia, ja, l'altre dia però, vam tio. tenir aquesta discussió i Bueno, fatxes, perdó. no acaba bé. Però són bastant conservadors, No acaba bé. espanyols... Sí, He de dir no que el acaba bé. tennis, en general, l'esport ja és molt fatxa. No acaba... Sí. No és veritat, no. està- És que hi ha tenistes Jo. que venen des del fang. Sí, 3. No, Res. Borja, hi ha molts. Xavi, però estàs d'acord Quan amb has mi que vist llança a favor. per accedir a certs veure, Xavi. puestos del tennis has de Tio, Xavi, tenir quan, calés? quan has vist tu un brasileny jugant a tenis? Si no... N'hi ha. Què ha d'haver un brasileny? Un brasileny que deu portar vivint aquí 30 anys. Que no. Et prometo que hi ha tenistes que venen del no-res i al principi el tenistes no... O sigui, perdó, el tenis el tenista no vol- només vol és un gespa esport d'integrada. de pasta. Tu si ets bo, després t'arriben patrocinadors i et paguen... Perdona. Mira els tenistes que han arribat amb més amunt. No sabeu del que Un moment, parleu. Calla la boca, un moment. Els tenistes que han arribat més amunt. Espanyols, suïssos, serbis, No t'ho compro, eh? grecs... Aquesta gent té pasta. Sí. Xavi, Xavi. Sèrbia Xavi, tampoc és que sigui la primera potència europea. Parlem No, de que però- hi ha tenistes, Aviam. especialment el millor tenista de tots els temps, el patrocina Lacoste. De qui estàs parlant? Home, cony. De Djokovic. De Djokovic, tio. Bueno. És el que té més títols a la història. Estàs parlant de Djokovic? A Djokovic. De Djokovic? A de Djokovic. Vols anar al psicòleg? El psicòleg amb... Revisa els teus pneumàtics. Djokovic. No, escolta'm una cosa. Estic Hi ha d'acord amb el tenistes Borja, que venen... estic d'acord. Bueno, el que anava. No t'ho compro. Us equivoqueu, vale? Perquè us equivoqueu, vale? Al tenis hi ha de tot, però voldria fer una birra amb ella per dir-li, tia, no sé, Mira, què passa? no cal això, joder. Doncs ara em faré una pregunta. tu amb qui? Jo la faré amb el David Broncano. Hòstia! Perquè és l'ex de la Paula Badosa i li preguntaria què tal la Paula Badosa, com de dretes és. Si molt de dretes o molt, molt de dretes. Jo és que crec que no és tan de dret... Que li suda, però ho diu. Sí, clar, seguríssim que li suda. Jo crec que sí. Segur. Aquesta penya és no, tenis. no li preguntaria això a Broncano. A Broncano li preguntaria què tal ha estat aquesta transició, saps, de passar per la privada a estar ara a la pública, a liderar, i dir-li que trempo fort veient com li està traient audiència al puto castor que hi ha a Antena 3. Vale. Puc dir una cosa a favor de... Ser puto gasto. És veritat. Puc dir... T'estàs referint al Motus. Home, sí, En Pau Motus. Ah, sí, Què passa, que és l'innombrable? O què? Pau Tio, Cicletes. Tio, m'encanta, sí, m'encanta. Em fa molta ràbia que porta convidats, però el convidat és ell, saps? O sigui, Sí. Sí. El Ho té, prota ho té. és ell. Però I un si és una tia i li pot tirar els trastos, En Pau fa això. millor. És a dir, si el Pablo Motos porta una tia a la Paula Badosa i la porta, acaba de guanyar Wimbledon. Tot en P, Paula, Pablo... Sí, la porta allà i Pepe. acaba de guanyar Pepe. Wimbledon. Pepe. La pregunta no és Paula, acabes de guanyar Wimbledon, què sents? No, la pregunta és aquella falda a sota, què hi va aquí sota? No, Això creus que és el que fa... Això és el que pregunta Pablo Motos. Pablo Motos va per aquí, Sí. eh? Què dius? Sí. Pau Cicletes? Sí. Pau Cicletes? Pau Cicletes va per aquí. No confonguem amb Pau Escombra, que és Pablo Escobar. No, Pau Escombra. També? Sí, també. No ho hem escoltat, això. Pau Cicletes. És la primera vegada. Sí. Pau Cicletes Pau ha Cicletes. fet això. Amb molta gent i s'ha de dir. Si us plau, S'ha de dir perquè dona asco, tio. podem establir Pau Cicletes com a personatge de la penúltima home. I tant. per referir-nos a Pablo Motos? No, sisplau? per referir-nos a l'estàndard de la dreta. de Machirú, De la dreta, sí. el Pau Cicletes. Que o sigui, és Pau I dreta Cicletes. i una mica... Vale, Sí. perfecte. Tu, Home, sí, amic de Bertino Osborne, coses d'aquestes. Hem de fer una cosa, hem de tallar, vale? Perquè jo Ja, m'estic carinyo, però si pixant portem menys a d'un any. sobre. Estàs pixant molt fort, no? Vull dir, o fem una cosa, mira, fa 2 minuts perquè doni l'hora. No, home, i què? Jo- Fem un silenci? No, mira, jo ara marxo. Que no, Xavi.
I vaig pixant Tallem i vosaltres talleu. Ja acabem. Home, que mal educat. Xavi, Bueno, t'has d'acomiadar. Xavi, mira, digues adéu. Ens veiem la setmana que ve. Adéu, ens veiem la setmana que ve. Vinga, fins la setmana Ens que ve. escoltem la setmana que ve. Hem estat bé, hem estat bé. Hem estat bé. Faltava més cervesa. Penya, ens veiem la setmana que ve. Vinga, Va, guapos, vinga. Marxa! Vaig a pixar! Fot-li, fot-li!